Per exercir en plenitud aquesta independència necessiten simultàniament de la independència per ser construïdes. Per exercir la independència necessitem algunes estructures que són indispensables. Entre elles, la més evident de totes, aquella de la qual se n'ha parlat més i potser aquella de la qual se n'ha fet menys, és la hisenda. És evident, no es pot exercir en plenitud la independència sense una hisenda. Però deixeu-me també expressar una altra constatació que em sembla que és del tot evident. Algunes d'aquestes estructures només es poden construir si nosaltres actuem amb la fermesa i el convenciment d'aquells que volen exercir la independència des del primer moment. Perquè és evident que aquestes estructures no es construiran negociant-les amb l'estat espanyol, perquè és evident que l'estat espanyol no negociarà amb nosaltres les estructures que ens són indispensables per exercir en plenitud la nostra independència. És evident que té les seves complexitats. Exercir la independència amb fermesa, amb claredat, de forma explícita, pública, amb el mateix discurs a tot arreu, a Sant Vicenç dels Horts i a Granollers, a l'àrea metropolitana i a comarques, entre el món sindical i el món empresarial, entre els joves i els jubilats, a dins de casa i al conjunt de la comunitat internacional. És evident, deia, que necessitem construir aquest discurs amb fermesa, perquè si no és impossible negociar amb l'estat espanyol. Amb l'estat espanyol només s'hi pot negociar d'igual a igual, sent un estat. No com una comunitat autònoma. I penseu que fins i tot m'arriba a saber greu per aquells de vosaltres que es pensen que fent política autonomista aconseguirem les estructures que són indispensables per la independència. Però és impossible construir aquestes estructures mentre siguem una comunitat autònoma. Una part no pot negociar d'igual a igual amb el tot. La negociació només serà efectiva si és una negociació entre iguals. El camí té complexitats, indubtablement. I requereix parlar amb claredat, amb fermesa, amb el mateix discurs a tot arreu, segur. I requereix moltes altres coses, segur. Rigor, esforç, experiència, haver-hi pensat, haver-ho treballat durant molt de temps. Sí, també. I exigeix també moltes altres coses, sens dubte. Però també és evident que hi ha oportunitats. Hi haurà oportunitats. I quan aquestes oportunitats hi són, o quan aquestes oportunitats arribin, ens han de trobar plenament decidits, plenament convençuts, plenament preparats, del tot preparats, amb un únic objectiu, amb una única vocació, que és disposar de les millors eines per ajudar la nostra gent. Ens han de trobar així. El temps que passa no és gratuït. El temps que passa té un cost altíssim. En patiment de la nostra gent, en oportunitats perdudes per les nostres empreses, pels nostres centres de recerca, per les nostres universitats. Es pot quantificar almenys una part en milions i milers de milions d'euros. El temps que passa no és gratuït. Guanyar temps no és guanyar-lo, és perdre'l. Dilatar és perdre, és patir. Poso un exemple.
i segurament només en posaré un perquè segur que vaig passadíssim de temps, però en posaré un i segur que al llarg d'aquests dies tindrem ocasió de posar-ne molt més i de sentir-ne molt més i de sentir-nos els uns als altres a explicar-ho. Però jo vull explicar-vos-ho perquè em sembla que és molt important que tots sortim amb el convenciment de que el temps costa molt i fa mal. Us poso un exemple. L'estat espanyol, en termes oficials, Regne d'Espanya, deu 1 bilió d'euros. Aquest deute no deixa de créixer i tots els impostos que nosaltres paguem no són suficients perquè aquest deute deixi de créixer. Si tots els impostos que nosaltres paguem no són suficients per evitar que aquest deute deixi de créixer, suposo que està clar que el dia que haguem de fer front a aquest deute no n'hi haurà prou amb els impostos que paguem. I a més de tot el que paguem, que no és suficient per impedir que el deute creixi, haurem de pagar, a més de tot el que ja paguem, haurem de pagar tot aquest deute. I cada mes, i cada any, cada mes, aquest deute creix i creix. Quan és 1 bilió d'euros per cada un de vosaltres? Tenint en compte que l'economia catalana aporta el 21%, 22%, 23% de l'esforç fiscal de l'Estat. El dia que hagin de pagar aquest deute, ara és relativament barat de pagar perquè la deute és enorme, però el preu del deute és petit perquè els interessos estan molt baixos, no sempre estaran així. El dia que hagin de pagar aquest deute, és raonable pensar que nosaltres ens vindran a buscar aquesta part que es correspon a la part dels impostos que paguem. Si és un 21 o un 22% d'un bilió, això vol dir 220.000 milions d'euros. La xifra és tan monstruosa que costa d'entendre. És més que tot el PIB català. És més que tots els salaris, tots els interessos de tots els crèdits bancaris, tots els beneficis industrials i tot el valor de tots els productes que produïm en aquest país. És més que tot això. Si això ho traduíssim en termes per càpita, m'interessa molt que això que explico, i que jo no explico mai prou bé, però que vosaltres podeu entendre perfectament, diguem-ne, i per tant és important que vosaltres m'entengueu millor del que jo m'explico. Després ho podeu explicar, perquè és una manera de fer entendre a la gent que el temps no és gratis, sinó que costa molts diners. Portem-ho a termes personals. A Catalunya hi ha 7 milions i mig d'habitants, de ciutadans. Si els repartim aquests 220.000 milions, aquests 230.000 milions d'euros, suposant que ara acabéssim la relació amb l'estat espanyol. Si no l'acabem serà més. I més. I més. 220.000 milions, és igual, més o menys. Dividit entre 7 milions i mig, segur que hi ha algun matemàtic brillant i ràpid que m'ajudarà, són uns 30.000 euros per cap. Això vol dir que aquest senyor d'aquí, que porta una càmera a les mans i que deu treballar de periodista, li tocarà pagar 30.000 euros per càpita. I aquell senyor d'allà, 30.000. El jubilat que fa més temps que està jubilat, 30.000. I el nen que acaba de néixer, 30.000. Traslladeu a una família mitjana de 4 membres. 120.000 euros per família. A part de tot el que ja paguem. Jo puc entendre, em costa una mica, però puc entendre que hi hagi qui pensi que amb ell li és igual.
perquè per la seva família 120.000 euros siguin una minúcia. Però per la immensa majoria de la gent que jo conec és una xifra monstruosa. I aquest és el preu, de moment, és un dels preus, de moment, és només una part dels preus que paguem per no ser un estat independent. Interpreto el silenci com un signe d'interès, diguem-ne, i d'impacte intel·lectual i emocional. Imagineu que algú de vosaltres és prou afortunat com perquè aquesta xifra no l'espanti. Que pensi en la resta. Imagineu... L'explico d'una altra manera. És aquesta l'herència i el llegat que volem deixar en els nostres fills i en els nostres nets? Els hi volem deixar com a llegat un preu tan alt, tan difícil de pagar, tan dur, tan injust i fruit, en part, de les nostres febleses, de no saber construir d'una vegada un estat independent. Els que venen era nostra s'ho mereixen? És això el que els hi volem deixar? Els reptes també són oportunitats, si ens agafen preparats i decidits. I el deute públic espanyol també és una oportunitat per nosaltres. I explicar aquests conceptes, i explicar-los amb claretat a cada un dels nostres. Tot això va afegit, s'entén bé, espero, tot això va afegit al famosíssim dèficit fiscal, Això no és una part del dèficit fiscal. Això és a més del dèficit fiscal. Perquè el dèficit fiscal només fa referència als impostos que paguem i a la part que ens en retornen d'això que paguem. El que us acabo d'explicar és a més. Per tant, és molt important explicar-ho a tota la nostra gent, però també és molt important explicar-ho a la comunitat internacional i als mercats, i als bancs, i als fons d'inversió. I com diu l'Evangeli, pels seus fruits els coneixereu. No sé si acabar l'explicació del passatge evangèlic. Diu, si els fruits són bons, l'arbre no pot ser dolent. Si els fruits són dolents, l'arbre no és bo. És molt senzill d'entendre. És important parlar amb claredat. Ja no és temps de metàfores, ni d'eufemismes, ni de mitges paraules, ni d'allò del tu ja m'entens, perquè resulta que els de fora, quan els diem tu ja m'entens, no ens entenen. Independència al servei de cada un dels nostres i en especial d'aquells que més ho necessiten. Moltes gràcies.